Estic com fent temps perquè hauria d'estar així el nostre historiador Yuri Aguilar, però estic a soles en el sofà i ara no sé què fer. Avui anava a parlar-nos de diners, però no sé què li ha passat, no sé si ha agafat els diners i se n'ha anat corrent. Realment, no sé. Sabeu on està algú? Yuri Aguilar? Yuri Aguilar? Sabeu on està? Yuri, mira! Ai, jo no podia esperar de qualsevol membre d'este programa menys de tu, Yuri Aguilar. Però per què no? Et tenia per una persona, això, seriosa, amb seny, amb el cap ben posat. T'hem malvat, en este programa t'hem malvat. Mare de Déu, que desastre, que desastre. Però anem a veure, Carol, avui que anem a parlar de diners... Ai, jo dic Montleón, no, de diners. No de Joan Montleón. Per això les vidrioles i per això els diners. Per això les vidrioles. Que meravella. Una entrada graciosíssima. Anem a parlar de diners valencians. De diners valencians i d'economia valenciana, sí, però no d'economia... Com es deia la nostra moneda? El reial valencià. El reial valencià. Mira, resulta que no molta gent ho sap, però els furs que ens va instaurar Jaume I, quan va conquerir el Regne de València en 1238, instauraven una moneda pròpia. Tu fes-te càrrec que en aquella època, Carol, això era un lío total de monedes. Un canyaret, mare meva. Era un canyaret. Encara feien trueques i... Sí, hi havia trueque, però es gastaven mesures diferents de plata, d'or, de coure, de diferents aleacions, i el que fan els furs és instaurar una espècie d'unificació de la moneda, no? I el 1247 es fa la primera tirada del que es pot considerar la primera moneda valenciana, que és el real valencià, que estan els espectadors veient-los ahí al centre de la pantalla. Era una moneda de plata, era una moneda que era plata pura, no tenia ningú tipus d'elació, i era una moneda que en l'anvers tenia un ram de flors, en una creu, la creu la tenia dalt, i en el revers tenia l'efígie del rei Jaume I en un llatí que posava Jacobus Rex. Més bé una caricatura, no? Un dibuixet ahí. Sí, bueno, evidentment han passat... Estampar en plata, clar, en aquella època, massa xula. Han passat 8 segles, la moneda està... Més borradet. No la tindràs tu en el teu poder, perquè sé que eres col·leccionista de monedes. No, però no he arribat a tant... No ha arribat a dir aquesta moneda. És una moneda que va estar en circulació durant unes quantes dècades. En Mallorca, el rei Jaume II també la va adoptar, després va revocar el seu ús. O sigui, tu podies pagar en el reial valencià a Mallorca, eh? Perfectament, sí, diguem que era el primer euro, no? El primer euro, la primera zona euro, no? Només així, al Regne de València i a Mallorca, eh? Regne de València, Aragó i també en Mallorca. Però Jaume II, després d'alguna dècada d'ús en Mallorca, va revocar i al final tenien un altre sistema monetari. Cal dir que es va fer amb aquesta moneda igual que es va fer de les pessetes als euros. Es va instaurar una taula de canvi, una taula pública de canvi, per a canviar totes aquelles monedes, aquella barreja de monedes de coure, monedes d'or, monedes de plata, de diferents pesos i valors facials, es va fer una taula on els valencians i valencianes podien anar i canviar totes aquelles monedes per al nou sistema del reial. Ara, per cert, parlarem de la pesseta, perquè han ampliat el terme per a canviar aquestes pessetes que jo ja creia que no hi havien, però encara hi ha, i es veu que massa, no? I per això demanen que els tornen, que els canvien. Miren els abrics i en els pantalons d'estos que dius, ai, ja no me caben, ja no me fiquen, no me caben. En casa els pares dels avis encara queda molta monedeta i es poden canviar, eh? Et donen alguna cosa a canvi o és... Euros. Euros, sí, o sigui, sí, eh? Euros d'obidú. T'ho canvien. Claro. Clar, és que igual la gent no ho sap i diu, per canviar això, total, ja ho tenim, però és que peseta, mira, ja ho va dir la faraona. Tota pera fa paret, sí. Bé, hi havia bancs, o sigui, ja tenim la moneda, hi havia bancs? Hi havia bancs. De fet, un dels primers bancs de tota Europa es pot situar a València, a la ciutat de València. Tan pronte com el segle XIV. Carol, sobre 1300 i pico, naix, diguem, el primer banc. Però abans de néixer el primer banc, el primer que naix és la primera lletra de canvi. En aquella època, viatjar per aquells camins amb un sac d'or i monedes d'or o plata era molt perillós, perquè assaltaven el carruatge i ja saps el que passa, no? Que manos arriba, esto es un atraco, i s'enduien tot el de valor. La bolsa o la vida, no? La bolsa o la vida. El que fan
dos persones de l'època, el mossèn Manuel d'Entença i Bernat de Condinacs, que tenien que fer un viatge de València a Osca. Què van fer? Tenien 100 florins que tenien que transportar de València a Osca, però era molt perillós. Aleshores el que fan és una lletra de canvi, perquè hi havia una institució bancària molt primitiva a València que reconeixia a la d'Osca. Aleshores, Bernat de Condinacs i Manuel d'Entença van dipositar aquests 100 florins en València, li van signar als dos un paper com aquests florins estaven dipositats i ells se n'anaren a Osca en aquest paper. I en aquest paper era com un caixer automàtic. Carol, podies traure diners perquè aquests diners estaven suportats i se donava fe que aquests diners estaven en València. I van poder passar per la senda dels lladres sense problema, no? Perquè, clar, al final, amagar un paper o inclús si un lladre té, que en aquesta època, imagina't, no totes les persones sabien llegir ni escriure i, clar, li ensenyes un paper i el paper no té valor. La gent buscava or, buscava plata, buscava coses que amagaren en facilitat. I és curiós veure com ja en el segle XIV tenim en València una de les primeres institucions. València i Barcelona són les dues primeres ciutats de la península ibèrica en tindre unes institucions que podem dir-ne que són les precursores d'una institució bancària com qualsevol altra. Que bé, que bé, que bé. Bé, hem parlat del naixement dels bancs, de les lletres de canvi i contratemps bancaris hi hauria, no? Aquesta bancarrota famosa, imagina que també al principi dels temps. Anem a parlar d'una paraula, de l'origen d'una paraula molt curiós, que és la bancarrota, no? Tots hem escoltat aquesta paraula en algun moment. Bancarrota literalment és taula trencada, no? O cadira trencada. De banca, de banquet, de taula, eh? Sí, o taula. La cosa, i per què? Doncs mira, resulta que a Xènova, molt proper d'ací, molt proper de la península, en Itàlia, durant el segle XV i durant el segle XVI hi havia una espècie de recintes on es duien a terme aquells intercanvis financers, anaven gent a demanar diners prestats, anava gent a tornar els préstecs, anava gent a canviar diners espanyols per diners italians, hi havia una sèrie de prestataris, de persones que prestaven servicis financers. Quan una persona de les que a la ciutat de Xènova hi estava acreditada com a persona que exercia una activitat bancària enganyava un client, incorria en una pràctica poc noble, el que es feia era, de manera pública, agafar una espècie de barrots, una espècie de fustes, i se li trencava a colps la taula on el prestatari exercia aquests servicis. Ocorria molt quan un prestatari es quedava sense diners que prestar. O sigui, la gent ho veia, no? I on estava la banca rota... Sí, era una espècie com d'humiliació, una espècie com d'humiliació pública quan tu te quedaves sense diners com a prestador. Era el Twitter d'ara, no? Podríem ser. Però sense retuits i sense haters i sense gent d'esta tan trapisonda que n'hi ha, no? Però el que feien això, te sometien a una espècie d'humiliació pública, te trencaven la taula on tu tenies el negoci. A la llotja de València, a la llotja de la Sede, tenim un cas molt paregut, que no és exactament el mateix, però sí que és molt paregut. Jo no sé si tu te'n recordaràs, quan es feia el mercat de numismàtica a l'interior de la llotja, que es gastaven unes tauletes iguals, molt xules, eren taules del segle XIX, es gastaven com a taules per al mercat de numismàtica. Bé, resulta que en el segle XV, segle XVI i segle XVII, allí, en aquest edifici, teníem uns prestadors igual que teníem en Xènova, no? Aleshores, quan un prestador cometia també usura o es quedava sense diners per a prestar o cometia alguna espècie de delicte o alguna que no estava ben vist, anaven uns funcionaris de la llotja i serraven les potes, de tal manera que tu d'un colp d'ull podies veure la taula que estava més baixeta i sabies que aquell no era de fiar. Aquell no era de fiar. Era una manera visual de veure-ho, no? El mateix càstig que els banquers d'ara, eh? Més o menys. Avui s'han donat unes primes importantíssimes, i abans les trencaven les tauletes, sí. Hem parlat de la peseta, ja hem vist aquest titular, 2020 no será el año que acabe con las pesetas. Requisitos y plazo para cambiarlas. Què hi ha que fer? Si tenim monedes o bitllets a casa, mira això de 5.000 pessetes, ai, que record. Quina era la teva preferida, la de les 25 pessetes, eixa del foraet? La del foraet, per a fer collarets, Jo m'he anat ficant en un cordet, i damunt n'hi havia moltes monedes
com per exemple les de 25 pessetes, els 5 duros, que tenien diferents dissenys. Recorda aquella tirada de les comunitats autònomes, no? València tenia també aquesta presència. N'hi ha que dir que... València va tindre molta presència en les monedes i bitllets. Ha tingut molta presència. Jo, que saps que me portes sempre de tot, avui m'he portat les dos vidrioles, que després te n'has d'anar igual que has entrat, per favor. M'ha portat un recull de bitllets, de monedes i bitllets. Mira, estes són les últimes, el de 1.000, 1.000, 2.000 i 10.000. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000. Com dia Joan Moleón, 5.000 pessetes, ¿te recordes? Pues estos són l'última tira de bitllets que recorden que encara es poden canviar al Banc d'Espanya i que són igual de vàlides i continuen sent... Tu creus que algú tindrà encara bitllets per ahí? Monedes sí, però... Sí, mira... Però i què fan que no ho canvien? Este de 10.000, que és original, me'l va regalar un amic, perquè un dia quedem a prendre un cafè i me diu, jo dic, on vas? Diu, me'n vaig al Banc d'Espanya. Mira que jove estava el rei. Diu, me'n vaig al Banc d'Espanya perquè resulta que ma mare, netejant l'armari en un abric, s'ha trobat 100.000 pessetes, 10 bitllets de 2.000 pessetes. I jo dic, ai, que xulo, mira, no en guardi jo ningú. Diu, va, pa tu. I me regala 60 euros, Ara se'n va al Banc d'Espanya 60 euros. Però bé, que mos desvien del tema, lo interessant és que en la història numismàtica espanyola hi ha una presència valenciana molt important. Si uno mira els bitllets espanyols de pessetes que s'han fet des de 1869, que és quan s'instaura la peseta, hi ha una sèrie de bitllets on hi ha una presència valenciana molt important. Estem veient ahir enmig el bitllet de 25 pessetes de l'any 31, on tenim el pintor Vicente López. I si li peguem la volta a aquest bitllet, jo en tinc un així, veurem, per exemple, un quadre fet de Vicente López. També tenim a Sorolla, per exemple. Sorolla, a més, és un pintor que apareix 2 voltes en la història numismàtica espanyola. Té este bitllet, que és del... Mira el Micalet ahí. Sí, tenim el Micalet. Este que tenim així en pantalla és el gravador Esteve, que quan passem per aquell carrer de que Cànovas, qui és el gravador Esteve? Doncs este és un retrat del gravador Esteve fet per Goya. 50 pessetes. Sí, que això era, en aquella època, era una barbaritat. Estos bitllets eren per a transaccions bancàries. I 100 pessetes la dama d'Elx. 100 pessetes de la dama d'Elx, que en la part frontal tenim la dama d'Elx i en la part trasera també tenim una imatge del Palmeral d'Elx, que és una imatge molt important i és, ja t'he dit, una presència valenciana molt intensa, no? Tenim moltíssims bitllets. Ara els euros no tenen tant d'art, no? Este bitllet de 1.000 pessetes que tenim ahí és Lluís Vives, tenim l'imatge de Lluís Vives. Com veus, hi ha moltíssims bitllets que han anat recollint una sèrie de personatges valencians molt importants. Deia que els euros ara tenen menys gràcia, no? Bueno, ara el que tenim són bitllets que el que fan és repassar els estils arquitectònics d'Europa, que són comuns, el gòtic, el romànic, el modern, el modernista. Tenim molts estils que diguem que són comuns per a tots els europeus i jo crec que els que dissenyaren els bitllets van trobar realment una cosa que sí que ens podia unir, que era l'arquitectura, perquè pots trobar una catedral gòtica igual en Burgos que trobar-la en França, que trobar-la en Alemanya. És una cosa molt important. Parlant d'estils, vestent a l'estil de les Montleonetes. Va, Yuri, pugeu la música. Gràcies, Yuri Alemany. Ai, Yuri Alemany. Era Alemany era el pare dels meus fills. Vull dir que el tinc en el cap, com no. Yuri Aguilar, gràcies, fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, Carol. Adéu. Vinga.